Camine sense tenir cames. Xiule i no soc xiulet. Què soc? El tren. Va pel cel, té ales i no és cap ocell. L'avió. Tinc rodes i pedals, cadena i manillar. Estalvie gasolina encara que et faça suar. La bicicleta. Em fan a terra, servisc a la mar. Quan soc a l'aigua, com sé nadar. El vaixell. Si tinc pressa, sempre avise. A la sirena tothom fa cas. Amb el seu nino-nino, tots els cotxes m'obren pas. L'ambulància.